Benvinguts de nou, matemàtics i matemàtiques de 5è. Avui treballarem la suma i la resta de les fraccions. Pareu bé l'orella. A l'hora de sumar i restar fraccions ens podem trobar en dues situacions ben diferents. Una primera és que les dues fraccions tinguin el mateix denominador. Si tenen el mateix denominador és senzill sumar o restar. Veiem una suma, 3 sisens més 2 sisens. Podem veure clarament que les dues fraccions tenen el mateix denominador. Per tant, l'únic que haurem de fer és sumar els dos numeradors. 3 més 2, 5 sisens. Fins i tot gràficament és senzill de fer. 3 sisens d'un total de 6 parts, 2 sisens d'un total de 6 parts, les col·loquem juntes i ens donen 5 sisens. Per a restar faríem exactament el mateix. Com que tenen el mateix denominador, l'únic que hauríem de fer és restar els numeradors. 3 menys 2, 1 sisè. Ara bé, si no tenen el mateix denominador, és un xic més laboriós. Haig de cercar fraccions equivalents fins que trobi dues fraccions que tinguin el mateix denominador. Per exemple, un mig i un terç, gràficament veiem que les parts són diferents, veiem també que els denominadors són diferents, busquem fraccions equivalents a un mig i a un terç fins que tinguin el mateix denominador. Per exemple, un mig si multiplico per 3, tinc 3 sisens, i un terç si multiplico per 2, tinc 2 sisens. Ara ja tenen el mateix denominador. En aquest cas ja els puc sumar. 3 sisens més 2 sisens, 3 més 2, 5, 5 sisens. Espero que us hagi quedat clar. I si no, ja sabeu què toca fer. Tornar a veure el vídeo o tornar a preguntar al mestre. Adeu.